Doncs el meu nom és Víctor Jordán i bé, avui hem fet una formació sobre com donar feedback a través d'un campus virtual, en concret un campus de Moodle. Donar feedback avui és un factor, jo penso, és essencial en tot el procés d'instrucció i d'aprenentatge de qualsevol alumne. Fa uns anys segurament doncs, el procés educatiu estava molt centrat en la figura del docent, que era el que proporcionava informació, però amb els canvis que han passat en els darrers doncs, anys, avui dia la informació està tot arreu, qualsevol estudiant pot accedir a ella des de qualsevol terminal, i segurament més que mai la funció del docent ha passat de ser aquest, ha passat de ser un informador, ser font d'informació, a ser un facilitador. Elements com la comunicació doncs, han esdevingut fonamentals i per mi doncs el feedback, l'avaluació, la personalització de l'aprenentatge a l'alumne, doncs, avui dia han agafat un element, no són un element cabdal. Dins d'aquest feedback, doncs, que podríem adjectivar-lo de moltes maneres, que al cap i a la fi no és res més que dir-li a l'alumne com pot progressar, com pot millorar en les seves activitats d'aprenentatge, doncs hi ha un element que sobretot quan treballes amb grups grans és fonamental, que és utilitzar les eines TIC. En concret, Moodle presenta tres eines. La primera són les guies d'avaluació, la segona les rúbriques, la tercera una eina que es diu checklist, que el que ens permeten és doncs, que el professor pugui donar feedback de manera parametritzada, reaprofitant eines ja creades per a una activitat que poden ser utilitzades per a d'altres i per tant doncs, és molt més efectiu, molt més ràpid en la generació d'aquesta doncs, resposta a l'estudiant quan ell ens ha creat una activitat. Les guies d'avaluació, per exemple, són, al meu entendre, les eines, o és l'eina més senzilla per a donar aquest feedback. Les guies d'avaluació doncs, ens permeten, per exemple, treballar en competències, ens permeten dir-li a l'alumne doncs, quins criteris i per què aquests criteris seran importants, quina valoració tindrà cadascun d'aquests criteris i, per exemple, un aspecte molt interessant de les guies d'avaluació és que podem doncs, tenir tot aquell recull de frases d'ànim, doncs, de superació, de motivació, elements que pensem que ja pot ell millorar en cadascuna d'aquestes competències i, vaja, amb aquesta eina que us comento doncs, simplement és anar apretant anar fent check-ins i aquests comentaris es van afegint a cadascun d'aquests ítems. És per mi l'eina doncs, més senzilla. La més complexa segurament serien les rúbriques. Les rúbriques però són l'element per mi cabdal avui dia en el feedback avaluatiu. Hi ha un amic, un company d'aquí de la universitat que diu sempre que les rúbriques li faciliten a l'alumne saber de què ha de morir. I és una frase que a mi em sembla molt, molt bona per a definir que realment l'alumne abans d'entregar una tasca hauria de saber què és el que el docent espera i com el docent pensa avaluar aquest alumne. Les rúbriques justament són això, és a dir, tu pots crear multitud de camps, d'ítems, en cada ítem decidir doncs, com valoraràs, si valoraràs tan sols dient escolta l'ortografia, doncs te la puntuaré amb excel·lent, notable, o si per contra diràs ei, no s'admetrà o tindràs 0 punts si comets 3 errades ortogràfiques, tindràs 10 punts si la presentació ortogràfica és excel·lent. Per mi les rúbriques doncs, obren molts camps, no? A més de permetre també, òbviament, igual que les guies d'avaluació, comentaris personalitzats. Per últim, l'eina de checklist doncs, segurament és una mica una eina doncs, molt més objectiva que les dues anteriors, i sí que permeten dir-li a l'alumne al cap i a la fi si quan realitza una activitat cada element d'aprenentatge l'ha complert o no. És a dir, no permet grisos, no permet comentaris però generals, però simplement permet dir-li a l'alumne ho has fet bé o no ho has fet. Jo crec que tot i així, una mica per concloure, qualsevol de les tres són molt millors que trobar-te una nota numèrica o una lletra a una activitat que t'ha suposat molt d'esforç i on segurament t'hagués agradat saber per què has tret un 5, un 7 o un 9.